en aquest vídeo d'avui tenim en Xisca Rincón de convidada, que per això és un honor, que com sabeu és la meva primera mestra, i aprendrem a fer voltes seguides, que la gràcia de voltes seguides, a part de ser un punt que pareix complicat, però en realitat no ho està, és que fem la volta cap a una banda, cap a la dreta i també cap a l'esquerra, i això pot servirà per molts altres punts. Fem un davant, la primera vegada, perquè davant només se fa la primera vegada. Fas un davant per donar pas a la volta. Però a partir d'aquí ja és una volta cap a la dreta i una volta cap a l'esquerra. Per fer davant volta i volta cap a la dreta tenim un altre vídeo, vaig allà a la descripció per si el voleu practicar. Se suposa que ja el sabeu, perquè les davant voltes un dels bàsics, i ara anem a fer la volta cap a l'altre costat. Anem a veure com seria, Xisca? Molt bé. Com hem dit, faríem primer un davant per donar pas a la volta i faríem la volta. 1, 2 i 3. I ara aquí començaríem la volta. 1, 2 i 3. Sempre està l'altre darrere. D'acord. Seria un davant, la volta normal, 1, 2 i 3. I ara aquest peu sempre darrere. També hi ha un truc. L'explicaré, l'explicava quan t'ensenyava i ara us l'explicaré. En començar la volta cap endarrere, aquest peu que comença, que sigui a prop de l'altre i com més enrere possible, perquè ja tens mitja volta donada. Si vosaltres començau aquí, haureu de donar una volta al doble de grossa. Costa molt per acabar de voltar. Per tant, ha d'estar a prop de l'altre peu i enrere. I així ja el peu aquest queda darrere. Molt bé. 2 i 3. I llavors, digue'm que davant volta, a les voltes seguides, la primera vegada fem un davant. Però després ja no, seria això, seria davant, la volta, 1, 2 i 3, i la volta al revés, 2 i 3. Després ja volta cap a la dreta i volta cap a l'esquerra. I 3. 1, 2 i 3, 1, 2 i 3. Així, fins que sense marejar-nos. L'important d'aquest punt és que no sentim tranquil·lament, no és necessari fer grans vots si els volem els fer, però se pot fer votant. Molt bé. Afegim les gràcies perquè ho vegin com Molt bé. Les gràcies és de davant i la volta cap a la dreta, són les que ja sabeu, van un sol peu, i aquí al contrari. 2 i 3. Sempre que els braços ens ajudin a donar la volta. Aquí va a contrapeu els braços. Fins a la darrere. El primer sempre és diferent i després s'acaba. Molt bé, i 3. Perfecte. Ho fem en música? D'acord. Anem a veure. Crec que ara estem en la Valera Rabiós, que havíem dit que és una peça que en el final de farem composta, i anem a veure com queda aquest punt, amb un que és molt ràpid, realment. Normalment és un punt que se sol fer en els balls ràpids, perquè queda com més divertit. Com més divertit a fer-lo dret. Lent costa més fer-lo, a més. Jo estic d'acord que lent a vegades costa més i Les voltes seguides costa més fer-lo. D'acord. Te pareix que per les reunions des del principi? Que hi ha una introducció que és aquesta que se fa amb un guix davant darrere i així també anem practicant per quan se'n recorda les reunions complet, d'acord? El pas des del principi. El pas des del principi de tot. Sí. Despertar. Se sente que és el treball des del principi. Fem un davant, darrere, davant i la volta. I ara volta seguida. I ara fem aquí sempre i volta seguida. Repetigueu una vegada i una altra fins que vos surti en naturalitat, que cadascú és el seu estil, que sí? I res, i si voleu jugar a ballar per la revisió completa, tal com el del compa, doncs hi ha un altre vídeo on ho podeu seguir. Moltes gràcies, Xisca, per haver vingut. Gràcies.